Només hi ha rius si flueix. Amb aquesta frase enigmàtica, l'aigua Sula de sobte tindrà una visió. Apareixerà una lloba gris i dirà una frase encara més misteriosa. Tot canvia per seguir sent. Paciència, amics, perquè al final de la història de Hokage sabreu per què la lloba deia tot això. I ara entrem en la visió. Escoltem l'Anapai que ens L'aigua Sula va tenir una visió. Va aparèixer una lloba gris. Li va semblar que el coneixia. I la lloba va parlar. Tot canvia. Només li veia la part del davant. La resta del cos estava coberta per una boira que es perdia enllà. Però en la boira hi havia unes formes i eren llobes, moltes llobes. I l'aigua Sula va saber que eren les àvies de la lloba i les àvies de les àvies i així fins al principi del temps. I la lloba va parlar. Hi ha un riu que va per sobre terra, un riu més fort que 1000 bisons. Ara nosaltres, tots. Tot canvia. Per seguir sent. Per seguir sent. I tornem a fer la frase enigmàtica. Només hi ha Amb la mà esquerra, la mà dreta, perdó. I ara de sobte, l'aigua Sula es trobarà dins d'un riu a sota terra, amb les arrels dels arbres al cap, dins de l'aigua, i aquesta aigua del riu subterrani la portarà fins a un roc on hi haurà el rei Cérvol. Ella muntarà sobre del rei Cérvol i el rei Cérvol la portarà de nou fins a dalt, a la superfície de la terra. I amb això, l'aigua Sula entendrà quin era el missatge secret de la visió. Com salvar el bosc. De sobte ells en un al revés, arrels al cel i un riu juganer. Els arbres són al damunt del teu cap i l'aigua tu fes d'un roc brillant. Allà es fa el rei Cérvol grandiós per portar amunt la corona d'arròs a l'aigua Aguantem! de nou al bosc per salvar-lo. Fluixet. Ara saps com. El riu protegirà els esperits. La lloba havia parlat i l'aigua Sula l'havia entès. Ara sabia que Tot per canvia. salvar el bosc, aquell riu subterrani ho hauria de canviar tot. Tot canvia. Només Fluixet. hi ha I anem creixent a poc a poc